avui el que fem amb la taula de qualitat de l'aire d'Osona, el que fem és presentar aquest pla de qualitat de l'aire, un pla que ja s'ha estat redactant des de molts mesos ençà, que hem redactat en la taula, formem part el Consell Comarcal, l'Ajuntament de Vic, molts altres ajuntaments de la comarca, i hi va haver una encomana per part del Consell Comarcal a la Diputació de Barcelona demanant assessorament i aquest estudi de la qualitat de l'aire a la comarca que avui presentem. L'estudi detalla fins a 47 accions diferents per tal de millorar l'aire de la nostra comarca. Aquest és un tema, la qualitat ambiental de l'aire, que cada vegada hi donem més importància. Tots som conscients dels problemes d'ozó troposfèric que tenim a la comarca d'Osona, però també d'altres contaminants ambientals, i per tant el que és necessari és anar endegant accions per millorar aquesta qualitat de l'aire, especialment a Osona, que estem penalitzats i que els índexs doncs, a vegades superen els valors permesos o arriben a valors que afecten a la salut de les persones. Sabem que un dels factors és l'aire que ve de l'àrea metropolitana i que també contamina l'aire de la nostra comarca. Per tant, aquí hi ha hagut 47 accions que s'han detallat, que les tenim en un document extens, que s'ha fet també en participació d'entitats i d'aportacions de persones a títol particular. I el que fem és presentar el pla, mostrar aquestes 47 accions, algunes de complexes, com per exemple el desdoblament de l'R3, que això estem segurs que si ho tingués la nostra comarca doncs també milloraríem la qualitat de l'aire. Per què? Perquè no hi hauria tanta dependència del transport privat que realment doncs, emet gasos que contaminen l'aire, i per tant, fixeu-vos, aquesta és una acció complicada, més global, que no depèn només de la comarca d'Osona, sinó de que realment hi hagi una aposta per part de l'Estat espanyol de millorar Rodalies, i per tant doncs, aquesta és una de les accions, però llavors n'hi ha moltes altres que avui presentem i que detallem, i que d'alguna manera el que pretén és avançar en una millora de la qualitat de l'aire de la nostra comarca.